¿Es España un país de acogimiento? Una cosa es que la sociedad sí que quiere acoger, que de hecho hemos visto muchas iniciativas tanto de ayuntamientos como de propias organizaciones y vecinos que sí que querían acoger y quieren acoger, pero el gobierno es quien tiene la competencia, ¿no? Y está siendo complicado. El tema dels refugiats, el tractament que tenen els mitjans de comunicació o problemes derivats com l'odi, la xenofòbia o el racisme són alguns dels temes que s'han analitzat a aquestes jornades organitzades per Joves Sòlides a l'IBAM. Realment la situació dels refugiats es pot analitzar des de moltes perspectives. De fet, aquesta tarda ho pretenem, o si més no, intentarem buscar entre tots una miqueta de llum. Ho analitzarem des de la perspectiva dels mitjans de comunicació, on creiem que no només des de la perspectiva dels refugiats, sinó des d'una dimensió més d'entendre un context global i d'un context de diversitat que cal fer-hi i ser rigorosos amb com es parla d'uns temes com la islamofòbia, com es tracten temes com són la diversitat, com la immigració. Tot analitzat des del punt de vista dels més joves. Jo crec que els joves reflecteixen molt bé la societat en la que viuen, vulguin o no vulguin, a pesar que tinguin un cor més disposat a col·laborar i tal. Jo crec que els joves tenen una part de mancança perquè recibeixen tots els dies un munt d'informació que fa que no pensen en el problema dels refugiats. Buscan, ¿no?, una major implicació de la joventut a la hora de defender la inclusió en Europa de les persones refugiades, immigrantes i persones racialitzades, ¿no? Una societat libre de xenofòbia, racisme, etc. Una ponència que s'emmarca dins dels projectes europeus impulsats per Erasmus+, per aconseguir una Europa més inclusiva i tolerant en l'acolliment de persones refugiades. El programa Erasmus+ en si té una gamma molt àmplia. Es basa en les idees que els propis joves volen tirar endavant i portar a càrrec pel seu. El que fa el programa Erasmus+ és financiar trobades europees per una part o estàncies de joves perquè trencar la idea de que no, tenim països i en el fons som tot el món és divers. Yo creo que hay de todo, ¿no? Hay personas que sí que están concienciadas. Creo que después de la llamada crisis de refugiados, debido en buena parte por el aumento de información al respecto, ha podido aumentar esa implicación y ese conocimiento acerca de quiénes son esas personas que están viniendo, por qué huyen o por qué necesitan ir a otro país, como también nos están pasando a nosotros. Joves Sòlides lidera este projecte en el qual també han participat 7 organitzacions de 6 països més, com Itàlia, Polònia, Grècia, Jordània, Macedònia i Suècia.